per mi l'esport sobretot és benestar, connexió amb la natura i també amb els amics. Les curses bàsicament per mi són una excusa, no? O per anar a algun lloc o per dir, ostres, que he de continuar corrent, no em puc deixar i ja està sense fer res. Bàsicament surto amb gent. Llavors, el primer és una component com molt social, no? Perquè anem corrent, anem parlant, ens anem explicant les coses. Quan acaba realment la sensació de benestar i l'energia que tens i compensa qualsevol altra cosa. Jo sempre he intentat nedar, caminar, fer muntanya o esquiar, però sí que és veritat que el de córrer, com ho pots fer tots els dies de l'any, en qualsevol moment, no? Hi ha molt poc equip, doncs és molt fàcil.